Aquest 2020 se celebren 40 anys de la mort de l'escriptor de Menàrguens, Joan Barceló. Avui, dia de Sant Jordi, des de la Biblioteca de Bellvís, ens sumem a la reivindicació de la seva figura. Sabeu que a les nits en què més de quatre llunes senyoregen el cel, s'apareix a cada llar el lladre de pecats? Vosaltres no coneixeu aquesta família de lladres, perquè la seva traça els empeny a entaforar-se per la xemeneia o a esmunyir-se per les escletxes més primers dels finestrons. Només en són testimonis els gats, aquells que dormen als teulats i xerren amb els astres i els cucs, que prenen la llum a l'àmbit de la finestra. Els lladres de pecats cerquen l'hora foscant. No s'ha pogut comprovar amb exactitud metàl·lica, però hom creu que és cap a mitjanit, a l'hora del somni comú, a l'hora especial que a cadascú li ronda la son. Té una hora diferent per a cada llar, la qual cosa em fa mal pensar que potser hi ha més d'un lladre embafant el cel d'ombra. El lladre de pecats, quan para de volar i tria la cambra després d'un tenteig esgotador, s'hi endinsa amb un ample sac buit i comença a recollir, amb una delicadesa que es cau només a un veritable lladre, els pecats que hi ha esbarriats per tot. Alguns pengen del sostre amb sedenques teranyines, d'altres decoren els murs, i n'hi ha que s'amaguen sota la consola, dins el caixabanc, a la calaixera o al raconet més polsegós del tocador. És clar que el més difícil és detectar-los a la cuina, quan s'enfonyen al sofregit que dorm a la cacerola, a l'escudella de l'olla, o, per què no confessar-ho, a la galleda de les escombraries podrides. Encabeix els pecats dins el sac i tot seguit retorna a l'atmosfera nocturna plegada de llunes lluminoses i de pau invisible. I així segueix el seu pelegrinatge, cada nit, fins que al sac ja se li remou el contingut i no pot ni cordar-lo. Vosaltres tampoc no sabeu que si no fos pel lladre de pecats, que sigui dit de passada, tria en preferència les llars on el pecat governa més sovint, la ciutat seria inhospitalària i l'odi ho esclafaria tot. Ei, us, neteja el vici. Com justifiqueu, si no, que cada matí entre l'ús les lleganyes us comença un nou dia? Se m'ha aparegut el marxant d'estels aquesta nit, quan retornava del subversiu exercici de voler espiar-me dels meus propis somnis. L'he vist fumant-se un puro i després de saborir-lo, mig estirat en un núvol que l'aguantava, m'ha explicat com ho havia fet. Agafar el somni diari de cadascun de nosaltres i les tenia fins que s'assecava. N'enrotllava uns quants i els tornava a fer fum. Amb el lladre de pecats. Ell li donava gotetes de pluja i el volàtil els pecats que li sobraven del sac. M'explicava que, si barrejava somnis i pecats, l'aroma del puro era deliciós. El marxant d'estels du sempre a la butxaqueta de vora el pit un paquet de somnis perfumats i els ofereix a tots els que hi troba desperts a mitjanit. Així, un cop els ha embriagat amb la flaire, no proclamen als quatre vents la seva identitat. Jo, però, l'acabo de trair. Sabeu d'aquell senyor que entrava a robar? Sí, a robar els pecats de les llars i les netejar, eh? Doncs l'he descobert aquesta nit, quan adreçava els meus passos cap a la nocturnitat. Més ben dit, l'he enxampat robant les malifetes ciutadanes. Es dedicava a ficar dins d'un altre saquet més petit que du a les butxacotes dels pantalons, els pecats i somnis que ens il·luminen cada nit.
Compreneu ara per què us aixequeu amb el cap net de mals pensaments d'altres vides? Perquè els somnis no són sinó reencarnacions d'altres vides que hem viscut, hauríem de viure o viurem, i que resseguim en la nit, ja que el dia no ens deixa temps, amb les institucions programades, els treballs cronometrats i els passeigs obligats pel mateix lloc, el setmanal menjar els coloms de la plaça. El lladre de pecats ens roba les idees nocturnes i gràcies a ell no ens cal arrossegar el remordiment de crims antics i futurs la resta de la dolorosa jornada. Sabeu ara què és el perdó? Bona diada de Sant Jordi. Bona lectura.